Buenos días a todos. Espero que estéis todos bien y que pronto nos podremos juntar para poder disfrutar de esta gran fiesta, que son las fallas. Sé que estáis haciendo un gran esfuerzo para mantener esta gran comisión viva. Por eso desde aquí os mando mucha fuerza y ánimos. De esto saldremos todos juntos. Os mando un gran beso de vuestra fallera mayor infantil. Yo quería transmitir mucha esperanza debido a que no vamos a poder celebrar las fallas en este año y no pudimos celebrarlas el año pasado. Yo quiero dar mucha esperanza a todos porque dentro de poco ya llegaremos al fin del coronavirus y podemos celebrarlas como nosotras sabemos, yendo al casal, estando todos juntos, haciendo las paellas, tirando petardos y ya que hay muchas ganas de celebrar las fallas como toca. Molt bon dia i benvinguts a l'acte de presentació i exaltació de la fallera major infantil de la falla Plaça 2 de Maig i voltants de Paterna per l'any 2020. Agraïm la presència de les comissions falleres, associacions, entitats culturals i festeres i autoritats que ens acompanyen en aquest matí tan especial per a nosaltres i especialment a representants de Junta Local Fallera de Paterna, president, cor i fallera major infantil de la nostra vida i que avui s'uneixen a nosaltres per a celebrar la presentació i exaltació de la nostra fallera major infantil i la seva corona. Una bandera ens uneix i ens abriga. Groc i blau. Uns colors que representen la nostra terra, màxima distinció de nostra festa fallera. Rebem com es mereix la nostra cellera. Anirà sempre al capdavant de nosaltres i tots reconeixeran el xiquet del 2 de maig. Serà la nostra insígnia, serà passat, present i futur. Serà l'escut que ens ompliga d'orgull. Rebem el nostre estendard. Tanque els ulls i puc viatjar en un instant a la teua terra daurada i a les teues aigües salvatges, on tot és pur i fins i tot on viu l'home, sense mirar el pas del temps i compartir terra i sol amb qualsevol animal, on s'uneixen les forces de la naturalesa sense que hi hagi res que ho impedisca. Solca el cel blau amb les llengües a les imaginàries per a mirar la bellesa de les febres corrent en llibertat. Els lleons en el tron del regne del planeta. Les aus dibuixant el cel blau. Els volcans guardians cuiden celosos el jardí de les delícies. Àfrica, on tot comença, el somni del planeta Terra. On el somni es veu, la nit incerta i l'alba un regal. Els càntics se senten a la llunyania i t'inviten a obrir els ulls a poc, lentament. Naix un nou dia i una nova alba. El sol s'alça i a poc va cobrint amb la seva llum i color
fins on aplega la vista. Comencen a brillar com a diamants les puntes més altes de les solitàries muntanyes rocoses. Les copes dels gegants baobabs comencen a resplendir després del fosc blau de la nit. Si escoltes amb atenció, pots sentir un llagostí botar davant i el vent i escàs fullatge. Trenca l'alba en la sabana i també el seu silenci. Comencen els primers ratxos de sol, a tenyir d'un càlid i tènue groc els racons més foscos i amagats, inclús els xicotets tois de pluja. Eixos tois que al seu torn reflecteixen vida, on es poden percebre les mirades d'atents animals sigil·losos. S'escolten els primers galops en les immenses praderies murallades pels grandiosos arbres més comuns. Alegres melodies comencen a sonar de mà de xicotetes bandades d'au, que trenquen la monotonia del lleuger blau del cel, anunciant així el despertar d'un nou dia. S'escolten els primers murmuris, rugits i també les primeres veus humanes. Comença l'activitat en la sabana. Les seues tribus que habiten els seus humils poblats, on construeixen les cases amb les seues pròpies mans, on es pot apreciar l'ingeni, l'esforç i el minuciós treball de les seues gents, que s'abillen amb alegres i vistosos colors i utilitzen el ball com a diversió, festeig o celebració. O per què no, per a invocar algun déu que per a nosaltres és desconegut. També canten al sol i a la pluja per qualsevol altre motiu, acompanyant-se amb tambors que fan sonar com a trons per espantar als lleons. Hi ha molts tipus de tribus conegudes, com els zulus, que s'han fet famosos pel seu particular ball, acompanyat d'una tremolor al so de la seva música. Els nòmades tuareg, reconeguts a llegües per les seues vestimentes blaves en l'immens Sàhara. Els famosos Masai, que s'abillen amb alegres i vistosos colors. Els famosos Masai, alegres i colorits. Els tuareg, els Masai, bla bla bla. ¡Qué esclai! ¿Tú quién eres? Pues ya ves así, y tú pareces un documental de la 2 anomenat A tots els que vivim así. El que m'ha dit? No, aquests són anomenats. Només hay de sempre. De nosaltres, ningú el recorda de nosaltres. Ningú! Ningú! Bé, no cal posar-se així, tinc caràcter. I tu, d'on has així? De què vas vestida? De quina tribu ets? Tribu diu, encara que pensant-ho bé, en la meva falla un poc salvatges som, perquè soc valenciana i a més fallera. De la tribu fallera? Més o menys. I amb el que vestit pots casar? Jo no case, està tot casat ja a Mercadona. Ell? Mercadona... Deu ser la líder de Ruth, la que organitza les caceres. Quin líder ni qui és? És un lloc on ve tot el mateix. Donar el mateix, garganta. Clar, un convit en Àfrica, que no sé res. Jo no he dit això. Pues a mi em pareix mona. Gràcies. Així que vosaltres viviu així. Així és. Esta és la nostra llar. Dolça llar. Dolça, dolça... Pues clar que sí. Tenim tot el que necessitem. Nuestra mitad del sol que ens dona l'energia dels de l'art. Les muntanyes que són les nostres parets. I l'aigua que és dona la vida i corre lliure per la plana. I els animals que conviuen lliures amb nosaltres i amb tots els que s'alimenten. Supera-ho! Home, vist així, Com que se'n troba un virus. pues tenim totes aquestes coses també. Però clar, nostres parets són de formigó. L'aigua ens costa diners, molts diners. I la llum és elèctrica. Quantes gallines vos costa tindre tu? Que bruteres, paguem amb diners? Esta xica pensarà que som de poble. Per cert, no us he preguntat. Com vos diuen? El meu nom és Anne, de la família Reja, tribu de centenars d'any d'història. El meu és Chans, dels xarxanes de tota la vida. Cosins germans de Saleja. El meu nom és Anno. Em van posar el nom per una muntanya pròxima. He estat tot el dia corrent per seguir les aus.
Vaja, que interessant. Quin és el teu? Mira, molt paregut al teu, Andreu. El meu és Andrea i soc, pues, de les Andreas de Paterna. Paterna és la teua mare? No, home, no, és el lloc on visc. Un moment. Què? Un lleó? Una hiena? Què? Que no em concentre. Tu te dius Andreu. Correcte. El teu Xan. Ese és el meu... I el teu Alej, dels Aleja de tota la vida. Ok. A veure. Val, quan jo vos senyale, pronuncieu el vostre nom en veu alta. Àlex? Andro, Chan. Àlex, Andro, Chan. Àlex? Andro, Chan. Pareixen coses màgiques, sí. M'he quedat morta. Mas ja sé què necessite jo. Per quin motiu? Aquest matí coronem la nostra reina infantil Fallem. Una cosa així com la primera de la nostra tribu. I no tinc res. No sé com fer cocórrega. Nosaltres ens vam ajudar pel pas. Really, George? El nostre xaman. El tindrà una solució. Segur. El que deia. Alboran! Necessitem la teva ajuda! Alboran arriba! Alboran s'aproxima! Va, ser xaman. Que les forces de la naturalesa ens acompanyen. ¡Buena! ¿Y tú eres? Vos, tens pinta de Maxulu o algo así. Bo, pareix un constipat, però la veritat és que fa coses guais. Recorda, d'aquell virtut d'amor. O quan va fer aquest bloquera per allargar els nostres sols. 1, 2, 3, xaman! Bon dia a tots. Qui eres tu? Què tipus d'impressionament t'ha ganat? Portes un traje meravellós que després serà amb el teu carratge calabassa? Torna-li la trompa al xic? Diu trompa? D'elefant? No sé què va ser. No! Bé, dona el mateix. Quin és el teu nom? Albarán Pablo, xaman de les planes del Serengeti. Alboran Paclo. Alboran Paclo. Paclo Alboran. Bé, dona el mateix. Me rendix. I jo el que necessite és per d'aquest un lloc únic i especial. I estic segura que podeu ajudar-me. Què fas? Consultar-me. Ah, bé, està. Una reina té que tindre virtuts diferents de la resta. Saber liderar, saber representar. I el més difícil de tot, portar una vestimenta com la teua. La veritat és que no és fàcil, no? I això que vos es fa soles? Segur que feu els feixes. Segur que ho aconseguit amb un amor paternal. Serà xamana, la Carmen Cardona, la que portava les coses ja casades. Això té pinta de món surrealista, però que pugueu ajudar-me en conforme. Crec que podem. Crec que podem. Sí, és pot! Sí, és pot! Sí, és pot! Calleu, que vist allò que s'ha vist, apareix Pablo Iglesias a la selva. Una fecha más, así,
Una tretza mà, sí, més o menys. Amb mi ja és suficient. Ja ho tinc. Invocarem els elements de la naturalesa. Ells tenen els ingredients necessaris per a trobar el que busques. Que vingui a mi el foc purificador. Que el vent arribi amb la seva força irresistible. Que l'aigua es doni la vida eterna. Que la terra romanga per sentar les nostres sabrets. Siga que s'uneixen els elements de la terra i ens oferisquen la nostra reina infantil. Siga! Que siga així i ara, que nasca de les entranyes de la terra i romanga enguany al capdavant dels xiquets del 2 de maig. Senyores i senyors, xiquets i xiquetes, amb tots vostès, la fallera major infantil de la falla, plaça 2 de maig i voltants de Paterna, xiqueta Saila Ojer Villena. L'imposició de la banda que la distingirà com a fallera major infantil per l'any 2020.
molt sutible del teu regnat, et vull deixar el meu versat amb el meu cor i el meu anhel. Eres enguany representant dels teus fallers i les falleres, del 2 de maig perquè tu eres al teu carrer qui va davant. De les xiquetes i els xiquets de la que és la teua falla, on sempre és en nostra rialla de net cristalls i paperets. Xiqueta guapa, perla fina, sempre seràs l'orgull dels pares. Somriure clar i galtes clares, pur sentiment que s'endevina. Algú t'ha dit alguna volta que com un riu que va a la mar, seran per sempre sense dubtar els teus cabells en giravolta? Avui els teus ulls canten la flor, que al rostre teu per sempre naix, com un vell canti de vialls i ens mostra a tots el teu amor. El teu somriure balla al vent, bell i golós del rostre teu. Quin gran plaer a contraveu tindre't ací sempre present. Les teues galtes somiadores són avui l'espill de tu mateix, on et refletxes i ara creix com bella flor en les afores. Des del 10 anys que ara tens et llepolia rodamont. És un pastís el teu vell món que compartisses ben immens. Ets innocent com un cel clar, ets tendra i breu com una flor. Ets caramel, ets un amor, xiqueta ocel a estimar. Tots els xiquets i les xiquetes del 2 de maig, la teua falla, ací reunida la xicalla, et desitgem coses dolcetes. Ací et deixem nostre voler, nostre carinyo i nostra estima. Ací expressat en esta rima, en este vers, Saila Ojer. Demanem a Saila que dirigisca unes paraules. Autoritats, fallarem majors de paternàsticos d'honor, entitats culturals i festeres, fallarem majors i president de les comissions, fallarets i falleretes, públic en general, bon dia. Que fàcil és transmetre la felicitat immensa que et dona uns dels dies més importants per a qualsevol xiqueta que represente aquesta preciosa festa, l'amor per les falles. Em va dir que avui és un dia de somriure, gaudir el moment de la imposició de la teua banda, ja de mostrar elegància i veure com has avançat en maduresa com a xiqueta. Fer un discurs important, donar agraïments i rebre recompenses com a fallera major, gaudir de la tradició i lluir una indumentària que encaixa la perfecció, però la realitat és que avui és un dia amb el cel especialment nerviosa, et tremolen les cames. Un dia no puc rebre més paraules boniques, no sé on guardar-les perquè se m'han acabat els llocs buits al meu cor. Avui és un dia on tens un lluc a la gola junt amb alguna llàgrima que espera explotar. Avui és un dia especialment meravellós per a mi. Avui és un dia on els meus pares em continuen donant consells, mirades de confidència i em continuen transmetent tranquil·litat. Avui és un dia on tens a les meves germanes a claude, hi ha llàgrimes en els seus ulls d'amor per a mi. Avui és un dia on la meva família, els meus iados, amics d'amigues em somriure. Avui és un dia que si no estàs al meu lloc no sap el que és. Segur que l'Hermínia brillis i llamats que ho han pogut sentir de les seues pròpies persones. Saben del que estic parlant i encara no haveu viscut, us el recomano, que mai s'acabi la complicitat i amistat que aquest 2020 es va posar el destí. I aquest dia es compartís de la mà de la il·lusió. Aquesta il·lusió és de José Vi, il·lusió que és del tercer que m'he posat en enguany.
Elena, avui és el dia on la teva memòria ens transporta als teus quan viscut. I és el dia de la responsabilitat. Inés, és la mà que t'agafa, l'abraçada d'innocència que et desperta com a xiquets. Avui és un dia extraordinari. 2 de maig. Gràcies per fer-me la xiqueta més feliç del món. Moltes gràcies tots i totes per fer que el meu dia fora tan bonic. Gràcies, Saila, per les teues sentides paraules. I ara ha arribat el moment de que la nostra fallera major infantil i el nostre president reben a l'escenari a tota la seva cor d'honor fins uns moments. Xiquets i xiquetes, ha arribat el moment de conèixer els xiquets que formaran la cor d'honor de la nostra fallera major infantil de 2020. Álvaro Yulbe Porras. Marco Yulbe Porras. Portillo Gigante. Erika Portillo Gigante. África Lobato Cano. Diego Lindes Martínez. Keira Cámara Rodríguez. Unai Martínez Calleja. Sandra Calatrava Picasso. Gran Almarcha Rodríguez.
Marta Asensio Escuin. Eric Ferrer Sánchez. Lidia Socuellamos Cabezas. Javier Socuellamos Cabezas. Rebeca Máñez Colgado. Hugo Sánchez Laranjo. Cecilia López Acosta. Sexto Aracreu González. Alma Ruiz Urriago. Rodrigo Castillo Gil. Alexis Cano Poveda. Sergio Buendía Caldeano. Yaita Martínez Gallego. Ferran Carque Moya. Leire Fernández Pérez. Daniel Pérez Moya. Valeria Pérez Merino. Diego Pérez Merino. Emma Jiménez Belda. Joel Jiménez Belda.
Jordan Monreal Castillo. Pedro Vega Rosales. Sara Ruiz González. Jaume Ruiz González. Alba Sancho Pérez. Nacho Alacreo González. Sofía Rodríguez Fuentes. Paula Rodríguez Fuentes. Valeria Luján Ruiz. Álvaro Luján Ruiz. Arancha Zafra Riera. Raúl Riera Rodríguez. José Luis Avellán Asís. Joel Ogallán Herrera. Martín Pérez Merino. Sofía Cano de la Escoba. Hugo Kent Villena. Naira Navarrete Roa. Joan
Moreno Martínez. Ainhoa Talón Romero. José Márquez Talón. Joan Ruiz Gómez. Elia Carrasco Martínez. Emma Redondo Ruiz. Sergio Alhambra García. Aleix Bagadí Sebastián. Carmen Cabrera García. Hugo Bort Meléndez. Mini Fallera Nerea Fernández Pérez.
Martín Pico Ruiz. Minifallera Sabrina Santisteban Pérez. Minifallera Sofía Pérez Moya. I per a tancar la desfilada rebrem com els mereix a Daniela Martín Lluís, Diego Carque Moya, i amb la Fallera Major Infantil de l'any 2019 Amb el sentiment més pur i innocent, que és el que porten dins els xiquets. Mescla perfecta en un dia perfecte. Senyores i senyors, xiquets i xiquetes, amb tots vostès, els xiquets de la Falla del 2 de maig. ens mostra l'alegria, de les que són les nostres falleretes, que així teniu com dolces animetes que a poc van albirant el dia. Són dolces llepolies regalades, purs pastissets de nata i xocolata, que al nostre cel per sempre ara esclata a un sempre fabulós conte de fades. I quin conte voleu que conte ara? Així el tenim. Només heu de mirar al cim de l'escenari, el nostre mar, on són tots els xiquets de galta clara. La flor del baobab que es pilla enmig de nostres fallerets i falleretes, que habiten buena selva i de puntetes, juguen als seus jocs
de gran desig. Una sabanalla que encén el cel, de la que és nostra falla estimada, plena d'animalets i de rosada, i que avui són tan dolços com la mel. Un sol novell pregón ara amaneix entre les dunes tendres de la terra, com una rosa espit dins de la guerra, i a poc hui creix i creix i creix. I enmig de tan exòtic paisatge on habiten les tribus africanes, una niaca amb cares ufanes ens mostra este tendre companatge. És la nostra falleta sobirana, del 2 de maig i tots els seus voltants, que des del seu aire, l'ara i l'abans, mira cap al futur de bona gana. Així teniu la falla infantil, que en arribar puntuals tots els decembres, a treballar comencen els seus membres per a gaudir d'este vodevil. Mireu ben bé ací els vostres xiquets, però també, com no, vostres xiquetes. Són el futur, estes tendres perletes, els vostres fills, nebots, cosins i nets. Al capdavant teniu al president, José Vicente, amic dels que ací esteu. Vull dels xiquets, ell és el portaveu, i de tots té el seu agraïment. I sobretot, amb fulles de lloret, volem rendir un càlid homenatge a la que és la nostra bella imatge, la fallera major, Saila Ojeda. Com a mantenidora de la nostra fallera major infantil, xiqueta Saila Ojeda Villena. Espero que us hagi agradat i fins sempre. El nostre president, José Vic, entrega el quadre amb el nomenament que acredita que Saila és ja la nostra fallera major infantil. Seguidament, la nostra fallera major infantil imposa al nostre estendard el corbatí, que sempre ens recordarà aquest any tan especial per a ella. Rebem a continuació a les associacions culturals i comissions amigues que aquest matí ens honren amb la seva presència. Despertant els nostres cors, València riu, crema al carrer la quicalla, replegant els trastos pa la falla, i manté la tradició d'esta cançó. Hi ha una estoreta velleta pa la falla de Sant Josep del Biocret i van juntant lo que els veïns els van donant per a buidar el porxet.
Hi ha una estoreta velleta pa la falla de Sant Josep i en una estella del Montó se el compàs d'esta cançó. En les cares de la gent tot és content. Xiqueta meua, que del carrer eres la mà, per culpa teua tinc el cor en ses s'enflama. No te separes del camí del meu voler, reineta fallera, que si tu em deixes un nino tindré que ser. Hi ha una estoreta velleta pa la falla de Sant Josep, per a la falla del teu carrer.
Juliela Corbus. Ruiz González. Sara, la comissió dels demás et vol agrair el teu esforç, passió i dedicació com a component de la Cort d'Honor Infantil de Paterna. Gràcies, Sara. Irma Márquez León. Rebem ara amb l'honor que es mereix a la fallera major infantil de Paterna, xiqueta María Jimeno García. Teresa Espinosa Andrés. Fallera major infantil de Paterna per l'any 2020, María Jimeno García. Maria, et coneixem des de que vas néixer. Hem vist com has crescut com a xiqueta i com a fallera dins del 2 de maig. I ara continues creixent, arribant al més alt en el món infantil de les falles de Paterna. La teua falla no volia desaprofitar l'ocasió per a dir-te l'orgullosos que estem de tu. Gràcies, Maria, per dedicar-nos sempre el teu somriure infinit i per transmetre a tot el poble el teu amor per les falles. Un mes molt fort de part de tota la teua falla. Rebem ara al nostre escenari a la nostra fallera major Elena López Darín, del nostre president Inés Rubio García.
losing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, cause this is Africa. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, this time for Africa. Listen to your God, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line, y vamos por todo. People are raising their expectations. Go on and feed them, this is your moment, no hesitation. Today's your day, I feel it. You pave the way, believe it. If you get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, this time for Africa.